La primera vegada que vaig veure l'Eric, ell era un intern de nivell 3 acusat d'assassinat en primer grau i jo, un estudiant de batxillerat completament enamorada d'ell i feta un manyoc de nervis. Va ser en un lloc estrany, la sala de visites de la presó de menors on ell complia la condemna. Mesura judicial és la manera correcta de dir-ho, la manera com els agrada als que manen. Vaig pensar, aquesta porta marca una frontera a la meva vida, un abans i un després. Quan el conegui, ja res no tornarà a ser com abans. No em vaig equivocar. Eric és el final d'una saga que va començar amb Mentida. És una mica regalet pels meus lectors, també, perquè és una saga que ha tingut milers de lectors, que jo sé que ells volien que tanqués la història. Jo també la volia tancar, perquè no vull estar escrivint aquests llibres eternament. I és el desenllaç que vaig imaginar. N'hi havia d'altres possibles. Potser no és el que agradarà a tothom, però és el que em vaig imaginar jo. I jo penso que està tancat. Està tancat com jo volia que estigués tancat. És la història d'un noi que surt de baix de tot, que neix en un barri molt difícil, amb una vida molt crua i molt difícil, que es veu tancat a la presó molt jovenet per un delicte molt greu i que s'organitza per refer la seva vida. Aquí ja el veiem més gran i jo crec que tenim molts motius per l'esperança. De fet, n'hi ha molts, de motius per l'esperança en els centres de menors. Els conec molt bé, els centres de menors. És una història de superació d'aquest noi que va tenir totes les possibilitats de que acabés tot molt malament i va acabar força bé. Soc molt dolenta recomanant els meus propis llibres, però en aquest cas jugo una mica amb avantatge, perquè sé que els meus lectors l'estaven esperant molt i és un motiu, ha estat un motiu molt important per escriure'l i també és un motiu per recomanar-lo. Per què no, no? Si algú s'ha engrescat amb Mentida, amb Veritat, amb Por, amb Vent, amb Els Medina, amb els 5 anteriors, doncs que acabi la feina que ha començat i potser en gaudirà. Per mi Sant Jordi és una bogeria, però una plaent i meravellosa bogeria. De fet, sempre ho dic, vaig fent-me la rondineta, però si estigués a casa estaria tristíssima. És a dir, que és el que toca, és el que toca. Que està sabata i està cansadíssim quan arribes al final del dia. I que no plogui i que sigui un dia meravellós, que ho serà. Aquest Sant Jordi, viu-lo a TV Mataró.